El vent i les condicions meteorològiques no van ser un impediment perquè finalment la tradicional baixada de torxes que acompanya la nit del Papu a Vall de Núria es pogués celebrar. Això sí, a la zona de debutants i més reduïda. Neu, esquís i uns punts de llum que de mica en mica s'acostaven a baix en una jornada sempre especial a l'estació ripollesa que va néixer fa 23 edicions. Anant a esquiar als Alps, ens vam donar compte de que hi havia pistes d'esquí que estaven il·luminades i la gent podia esquiar a la nit. I vam dir, ostres, això Núria. Vam venir aquí, vam explicar-ho i van trobar-ho encertat. Perquè va ser la primera estació de la península ibèrica que es va esquiar de nit. Una activitat que no es pot deslligar de la temporada d'hivern a Núria. A la tarda tothom es vestia ja d'aquest fantasma de la muntanya per a l'ocasió. Material a punt i ganes de fer les primeres baixades per la pista. Tot i que semblava en un primer moment que no es podria fer la baixada de torxes, la jornada va ser d'allò més completa al final. Sempre amb acompanyament musical i amb un element recuperat. Això feia molt de temps que no la portàvem i ara la seguim portant. Això és molt bo. Esperem dir amb els clients i fer-los a baixar esquiant ràpid. I sempre amb moltes ganes. Papu! Des de l'estació, satisfets per haver dut a terme l'activitat principal, a les fosques, amb torxes i també amb leds. Teníem aquest vent que podia entrar, no podia entrar, si és la pluja, si el vent. Una situació realment complicada. Malgrat això, amb l'esforç de tot l'equip, que tothom aquí avui ha treballat fort, hem aconseguit que el pla B que ens pogués funcionar. Hem pogut fer la baixada de torxes, que ja ens ha costat de poder arrencar. La nit del Papu es va tancar amb un sopar, més música i un espectacular castell de focs que ningú es va voler perdre.